les Supercapis. Avui us explicarem les àrees de català, medi, mates i anglès. Ara us deixo amb el meu company Joel. Hola, em dic Joel. Avui us explicaré l'àrea d'anglès. Aquest any ens toca un nou professor que es diu Àlex. A les classes sempre parlem en anglès. És molt divertit i aprenem molt. I de vegades ens substitueix les respostes. Fins aquí la meva aportació. Us deixo la meva companya, Lucía. Hola, em dic Lucía i avui us explicaré l'àrea de matemàtiques. A mates utilitzem la llibreta i un dossier i també utilitzem la PDI que ens ajuda a fer bases teòriques. L'altre dia es vam espantar perquè es va fondre la bombeta de la PDI. Aquest any estem molt motivats per les mates i hem creat un repte matemàtic cooperatiu. En què consisteix, Lucía, aquest repte? Consisteix en fer una operació bàsica cada dia que toca mates. I si tot el grup cooperatiu la té bé, aconseguim un punt. Ara us deixo amb el meu company Pol. Hola, em dic Pol i aquesta tarda us explicaré l'àrea de medi. A l'àrea de medi fem servir el dossier i també fem servir la vall de l'olivera. Ara mateix estem treballant el tema 1, que és Europa i el món. No fem servir llibre. També fem servir els ordinadors. També anomenats com portàtils. Fem moltes activitats interactives en grup cooperatiu. Són superxules. Segons això, clar, hem de fer per sempre recordar-nos de les coses, hem de fer els concursos, que són superxulos. Clar, i les classes no es queden endarrere, també són superxules. Fins aquí la meva aportació del medi. Ara us deixo amb la meva companya Clàudia. Hola, em dic Clàudia i ara us explicaré l'àrea de català. A català fem servir el dossier de programació i la llibreta de català. També fem servir la vall de l'olivera i els Simbalú Lessons. Els dimecres, a segona hora, fem servir els portàtils per fer Storyville, que és l'expressió escrita. Què fem amb l'Storyville, Clàudia? A l'Storyville fem contes per parelles i és molt xulo. Fins aquí la nostra explicació de les àrees de mates, català,